Amb eixida al Perelló i arribada a les Palmeres, la Costa de Sueca acollirà el diumenge 11 de juliol la 7a edició de la seva travessia. El Club Natació Sueca i la Regidoria d'Esports presentaren despús-ahir la prova davant els mitjans de comunicació. Seran 2.500 metres de distància que serviran per retre homenatge pòstum a Segundo Castelló, el millor nedador que ha donat mai Sueca. El lloc d'eixida serà al costat de l'Escollera del Perelló, a les 9:30, i l'arribada serà en la zona de la Penyeta del Moro, de les Palmeres, cap a les 10 del matí. Més o menys en mitja hora el recorregut el farà el que guanyarà. Enguany, també, les categories que tenim són 7 categories. Tenim la categoria júnior, que és de 14 a 17 anys, la categoria absoluta, que és de 18 a 25 anys, i després tenim 5 categories màster, que són per a gent més, entre cometes, més veterans, que va des de 26 anys fins a lo que arriba. Les inscripcions són mitjan internet, en la pàgina de conchip.es, i fins al 7 de juliol podeu fer les inscripcions, tota la gent que estigui interessada en inscriure's i participar en la prova. El preu de la prova són 15 euros i volem destacar que el club així ni guanya ni perd. Els diners íntegres de les inscripcions els invertim per a que el nedador estigui ben a gust, s'emporti bons regals i un bon record d'aquest dia. Enguany la travessia, com bé ha comentat Ere, té la novetat que la prova adquireix el nom de Trofeu Segundo Castelló, Travessia Perelló-Palmeres, Trofeu Segundo Castelló, i és un homenatge que ha volgut fer-li el Club de Natació i en conjunt tots els nedadors de Sueca i de la zona a la mítica figura del nedador sueca Segundo Castelló. Segundo Castelló fou un destacat nedador sueca a la dècada dels 50. Les generacions més joves tal vegada no sàpiguen moltes coses d'ell, tot i haver realitzat grans gestes, sobretot a mar oberta. La primera vegada que vaig sentir parlar de Segundo Castelló em vaig quedar que no sabia ni qui era, i estàvem un dia almorzant en els companys de la feina i va ser al principi de llavors començar a nedar. I clar, comentes que vas a nedar i per l'esplai i tot, i un xic em va dir: què vols, imitar a Segundo Castelló? I jo me vaig quedar: Segundo Castelló qui és? I clar, començaven a dir-me: és un xic que anar nedant de València a Mallorca. I jo me vaig quedar: i València a Mallorca? Dic, no sé, això és molta distància. Després me digué: també crec anar del Perelló a València. I evidentment això m'ho han confirmat. I això és una gesta molt important. I clar, a partir d'ell es comenci a interessar un poc per la figura de Segundo Castelló, de quin era el seu palmarès, la seva trajectòria esportiva. Sé que ell anava a l'Estret, anava al Canal de la Manxa, guanyar infinita de proves. Enguany hi ha una novetat, s'implanta el trofeu Segundo Castelló. Va ser una iniciativa del Club de Natació. Crec que, la veritat, ha sigut una cosa d'agrair perquè hi ha molta gent que no sabrà qui és Segundo Castelló i la gent que està nedant ara que se'n recorde de la gent que nedava o que feia esport i que ha sigut referent en Sueca o fora, és molt d'agrair. Hi ha molts clubs que estan fent-ho, el Club de Natació ho ha fet en Segundo Castelló, per exemple l'escola de futbol ho ha fet en Don José Maikes, i l'altre dia en el campus també Cristian va fer un reconeixement a uns jugadors de futbol de Sueca. Per tant, jo dono l'enhorabona al Club de Natació per haver tingut aquesta idea. El Club Natació Sueca també tingué un detall amb els familiars de Segundo Castelló. Pau Tomàs li va entregar a la seva filla Cristina un diploma que acredita que el seu pare va creuar nedant l'estret de Gibraltar. Ho va fer el 2 de setembre de 1955 en 4 hores i 58 minuts. A la presentació de la travessia estigué també present Víctor Moreno, el nadador que més vegades ha aconseguit guanyar-la. Sí que he tenido la gran suerte de poder ganar 5 veces esta travesía, lo que es un orgullo. Y nada, este año intentaremos estar ahí en la lucha, lo que pasa es que claro, cada vez uno se va haciendo más mayor y van entrando gente joven, pero bueno, por lo menos intentaré estar entre los puestos más cercanos al primer puesto. En acabar la travessia, a les Palmeres se celebrarà una prova d'uns 300 metres per a menors de 14 anys, que hauran de presentar, això sí, l'autorització dels seus pares. Carlos Faubel fou elegit ahir secretari general comarcal de Metall, Construcció i Afins durant el 4è Congrés Comarcal Ribera Baixa, Safor i Vall d'Albaida, celebrat a Sueca. Faubel ocupa al mateix temps la secretaria general de la secció sindical d'UGT de Fort Almussafes.
La nova executiva ha estat recolzada per un 96,61% dels vots, és a dir, 57 a favor dels 59 emesos. El Congrés estigui marcat per les al·lusions contínues a la vaga general convocada pels sindicats majoritaris per al pròxim 29 de setembre a Espanya. Ismael Sáez, secretari general de Metall, Construcció i Afins d'UGT del País Valencià, es va mostrar en total desacord amb la regularització de les pensions i la reforma de la negociació col·lectiva plantejada pel govern d'Espanya, ja que, segons ell, el que es pretén és restar poder als sindicats. Per la seva part, Raül Rosselló, secretari general de la Unió Comarcal UGT Ribera Baixa, la Safor i la Vall d'Albaida, digué que no hi ha cap altra alternativa que anar a la vaga, ja que, segons va assegurar, s'han posat en el punt de mira la negociació col·lectiva i els drets dels treballadors. I mentrestant, continua celebrant-se a Sueca la tercera edició del campus Christian Castells. Ahir, a banda dels entrenaments al camp de l'infantil, els vora 60 xiquets participants conegueren de prop l'esport de la pilota valenciana. El trinqueter i pilotari suecà Adrià fou l'encarregat d'ensenyar-los als menuts el trinquet, així com explicar-los alguns aspectes del nostre esport autòcton. És una iniciativa del campus que me proposaren de vindre a explicar-los el que és la pilota en general, i per mi la veritat és que és un orgull tindre així esta gent perquè el dia de demà per veure si s'aficiona la gent. La veritat és que estan molt contents, i estan ahí que al començar ja volien ficar-se a jugar. Quasi no m'han deixat ni explicar-los eu, però a mi molt content. Abans, estos mateixos xiquets havien visitat un taller faller per comprovar el treball que comporta fer un monument de falla. Per esta vesprada està previst que visiti el campus el davanter gallec de l'Alavés, Dani Bouzas, futbolista que ha jugat també a equips com ara l'Sporting de Gijón, el Rayo Vallecano o l'Albacete. El tercer campus, Christian Castells, conclourà demà dissabte. El Marín de Barraquetes acull demà dissabte la seva tercera volta a peu. Enguany, la matinal tindrà un caire benèfic, ja que els atletes realitzaran un donatiu de 3,5 euros que anirà destinat íntegrament a l'Associació Espanyola contra el Càncer. La prova arrencarà a les 9 del matí des de la placeta del Mareny i després de 8 quilòmetres conclourà a les portes del poliesportiu. S'espera que uns 500 esportistes participen en la volta a peu. Pel que fa a les inscripcions, aquestes es poden formalitzar bé a través d'internet o bé el mateix dissabte abans de començar la cursa. I acabarem avui amb imatges del concert oferit a nit al pub Hot Rod per Isaías Dací. Nosaltres tornem a més notícies el dilluns. Que passen un bon cap de setmana. Adeu. El concert d'avui és una maqueta que vas gravar jo per a matar el cuquet, que diguem, musicalment, i em va cridar el Xavi Meseguer per a fer l'actuació així en el Hot Rock, i això, demostrar el que sol fer jo música meva instrumental, més que res per a guitarristes, a la gent que li agrada, i ja veurem què passa.